sin ni éxito. Captura. Coda. Adjunta a la direcció del claustre. Bitàcora personal. Entrada 765. Tots som membres d'una societat. Tenim una responsabilitat amb nosaltres mateixos, però també amb el nostre entorn. Perquè per sobre del benefici individual hi ha el bé del grup. I algú ha de vetllar per aquest bé comú. El nou ordre garanteix l'equilibri del sistema i evita qualsevol tipus de desviació individual, com ara la rebel·lió. Ells són agents del caos. El nou ordre és el benestar de tots. Registreu-vos a la nostra comunitat i uniu-vos al futur. Més detalls a la xarxa. Atura.